Més d'un miler de persones han omplert la plaça Sant Roc per protestar contra la nova taxa de residus corresponent al tractament que gestiona el Consell Comarcal del Vallès Occidental. Aquest obliga la ciutadania a assumir el total del cost dels serveis, fet que suposa pagar dos impostos de residus. Mans en l'aire, això és un atracament, o Marta Ferrés dimissió, són alguns dels clams que s'han escoltat durant la manifestació convocada per persones anònimes a través de les xarxes socials. Fins i tot alguns veïns han llançat bosses d'escombraries davant la façana de l'Ajuntament. La taxa imposada per la normativa europea se suma a la pujada dels impostos municipals i una de les grans queixes és la manca d'informació per part del consistori. També hi han participat representants polítics d'Esquerra, la Crida, en Comú Podem, PP i Vox des de l'oposició. Tot això és abusiu, tant a l'increment del 15% com a aquest rebut de residus. Ells ens poden explicar que ve de la comunitat europea. Aquest impost només té una repercussió clara, que és empobrir a la societat i empobrir més i cada vegada més al poble. Si es té que fer, que tothom pagui més o menys igual. Però no pot ser que uns paguin molts, un altre és poc. Jo conec gent gran, que són dos, i potser han vingut 200 euros. Per què? És que no sé per què això. Aquesta gent, que basura pot tenir per pagar això? És que no m'ho explico. Un preu simbòlic per tothom més o menys igual. Els mateixos veïns han obert un change.org en contra de la taxa, que ja acumula 12.000 signatures, i s'espera una concentració el proper 25 de juny, coincidint amb el ple municipal del mes.